potser els espectadors més joves no saben que la història del Grec Festival de Barcelona va començar, de fet, amb una manifestació. És que al gener del 1976, agobiats per la manca absoluta d'oportunitats que tenien a la ciutat, actors, actrius, directors i directores van convocar una manifestació de teatre per tota la Rambla que va començar al Monument Epitarla i va acabar a la Rambla Catalunya. Aquella manifestació es va repetir després del mes de març amb motiu del Dia Mundial del Teatre. Aquell mateix grup de gent que havia organitzat aquestes manifestacions va ser el que després va acabar fent-se càrrec de la primera temporada del Teatre Grec. Com recorda la presentació del catàleg del primer programa del Grec, l'escriptor Manuel de Pedrolo, aquella no era un festival, sinó que era una temporada autogestionada. I és que estàvem en plens anys 70, que eren, com sabem tots, els anys de l'ocupació